Agafeu les pipes perquè aquí comença La Banqueta. En esta sala, él es el puto jefe, el puto amo, es el que más sabe del mundo. Y ganar, y ganar, y ganar, y volver a ganar, y ganar, y ganar, y ganar. ¡Al loro! ¡Que no estamos tan mal, hombre! Si quieres ir al ataque, tú tienes que dominar el juego. Y solo puedes dominar el juego si tienes el balón. Els bons juguen, els dolents es queden a la banqueta. Bon dia a tots i benvinguts al programa número 7 de La Banqueta, el podcast preferit de Samuel Umtiti. Soc l'Andreu Dalmau i avui m'acompanyen a la taula l'Ivan Sánchez. Ivan, bon dia. Bon dia, bon dia. Víctor Pérez, benvingut a La Banqueta. Buenos días. Uri Castro, bon dia. Moltes gràcies, bon dia. Anton Roig, bon dia. Com estàs? Molt bon dia. Avui parlarem de la pilota d'or del Barça-Villarreal, l'Ivan ens parlarà del Nàstic, el retorn de Ramos i Haaland, l'Uri ens porta un joc nou, tot això i molt més, però abans... Ivan, titular. Alexia campeona. Víctor, titular. Maletín de la Porta. Uri, titular. Emery gilipollas. Ton, titular. El Barça domina a París, tio. Això és La Banqueta. Comencem. No. Agafeu boli i llibreta, que aquí comença La Banqueta. ¿Esa pregunta la traes preparada de casa o se te ha ocurrido así aquí a bote pronto? Avui és un dia molt especial. El Barça va monopolitzar els premis de la pilota d'or. Que velada, eh? Sí, que velada, que velada. És que ens agrada molt la pilota d'or, sobretot quan Alexia Putellas es converteix en la primera pilota d'or catalana. És la primera femenina. I espanyola, també. La primera espanyola en femení, la segona espanyola en global, la primera del Barça en femení. Bueno. ¿Has visto lo de la COPE? El tuit que ha puesto la COPE. ¿Qué ha puesto la COPE? Ha puesto, por primera vez desde Luis Suárez, el que ganó el Balón de Oro en el 68, una española gana el Balón de Oro. No han puesto el nombre de Alexia Putellas ni nada, de puta madre. Han centrado el titular. No deben saber quién es. No, pero jugadora del Fútbol Club Barcelona. Es que tú preguntas quién es el Luis Suárez español y tampoco lo saben. No lo saben, no, pero imagínate. La columpiada de. Poco interés que tiene. Destapando nada nuevo. O sea, este país funciona así desde que nació. Us ho deia abans que a Madrid ja han fet els seus articles d'opinió de bueno, esta gala no significa nada, no sé què. Sí, bueno. Seguim parlant d'Alexia Putellas. M'agradaria preguntar-vos què us va semblar el discurs, perquè va ser molt emotiu, es va recordar el seu pare, que va morir i s'han recordat d'ell. Tant el discurs de l'Alexia com el de Pedri desprende humildad. Sí. Valors. Exacte. Bueno, però el de Pedri una mica... Valors. A Pedri li costa comunicar també. El Pedri forzado sobre todo del plástico, tío. Hostia, lo del plástico... Eso está guionizado, ¿no? Sí, lo sabéis, ¿no? Vale. Que li van donar una ampolleta de plàstic de... No, demasiado forzado. Save the Planet. No em va agradar gens. La segona de la pilota d'or femení va ser Jennifer Hermoso. Vull dir que no només és el primer, sinó que la segona jugadora també és del Barça. I la tercera no eren les tres? No, les tres no. Només la primera, la segona... La tercera crec que era l'australiana. Lique Martens va quedar cinquena, crec, ho vaig mirar, i ja després molt lluny Irene Paredes i Sandra Paños. Bueno, que la gala del Barça va sortir bé. Sí. Sí o sí, crec que... Genial, tio. En el discurs, jo sí, que al final cadascú fa el que vulgui. Jo sí que vaig trobar a faltar, el que tampoc crec que sigui la seva responsabilitat ni poder-nos el lloc, alguna referència sobretot al paper de la dona, sobretot ara en el futbol i sobretot aquí a Espanya. Crec que no hem d'oblidar que el Barça juga en una lliga que encara no és professional aquí a Espanya, sí, i té dos jugadors que són actualment les dues millors del món, i crec que serveix sobretot per això, per ficar el debat en el centre dels mitjans. Ahir jo escoltava la ràdio i tothom ho parlava, i crec que tant de bo serveixi per professionalitzar la lliga i que els salaris pugin i que les jugadores tinguin millors condicions al final. Estic d'acord amb tu, però també crec que quan abans es normalitzi la situació, vull dir, no estarem sempre fent discursos. Vull dir, quan abans se normalitzi que el paper de la dona és igual d'important, i jo crec que ja s'ha millorat respecte a l'any passat. Pero si es una liga que no es profesional, habrá que reivindicarlo hasta que lo sea. Una vez lo sea, ya no. Pero sí, por eso si han estat a punt de fer no sé quantes vagues aquest any, precisament per això, per professionalitzar la lliga. El problema de lo que has dicho tú
es que si lo hubiese dicho, aquí, tal y como somos y la prensa de aquí, lo que se hubiesen centrado pues en el Balón de Oro que nos lo han dado Benzema. O sea, aunque lo hubiese dicho, es el problema. No le hubiesen hecho ni puto caso. Es una putada. Sí, lo que digo es que tal vez no es el sitio, ¿no? Pero ya que están... No, yo creo que sí. El Planeta Fútbol ya está y todas las cámaras están ahí, pues creo que era un buen moment. Però bueno, que de los mejores sitios, al final cadascú, jo crec que Alexia va decidir dedicar-li al seu pare, que també és totalment lícit i ja està. Sí, jo espero que serveixi per això, i per no penjar-nos medalles i sí, uau, la primera catalana pilota d'or, sinó treballar per això, perquè la lliga d'aquí encara està molt lluny de ser el que és. Sí, totalment d'acord amb l'Uri i per anar més enllà, sense ser hipòcrita, perquè jo no sóc seguidor del futbol femení ni del Barça femení estricte, però la pilota d'or per una noia com l'Alexia és un punt d'inflexió, sobretot per les nenes de petites, que fa anys el futbol femení ni es plantejaven arribar on s'arriba avui en dia. Exacte. I és un exemple clar de lo que són els valors del Barça, i no només del Barça, sinó de l'esport en general. Exacte. Doncs per això li hem de donar la importància que es mereix, ja ho hem dit i insisteixo, primera pilota d'or de la història de la jugadora catalana, i esperem que en siguin més, perquè només 27 anys a Alexia encara li queda molt futbol. Sí, si vol vindre a parlar de la seva pilota d'or, està convidada. La convidem, i tant que sí. Tant de bo vingués també Leo Messi, 7ª pilota d'or de la seva carrera, merescuda. Una més, no? Ja està, merescuda, però n'hauria d'haver guanyat 5 més, tio. N'hauria d'haver guanyat bastantes més, jo crec. Jo, des d'aquí, m'anen molts ànims per Rafa Nadal, Iker Casillas, Fernando Alonso. Hòstia, vas veure el camí de Fernando Alonso? Va ser el que va portar la pilota d'or? Sí, ho vaig veure. I no, que molts ànims, que un any més Leo Messi, sense cap tipus de campanya, torna a guanyar la setena Encara Messi. I sense tindre ell l'objectiu de guanyar la pilota d'or, torna a guanyar la pilota d'or i bueno. És que és un premi que se'l dona al millor, i el millor qui és? Exacte. No hi ha debat. Víctor, tu que ets l'únic que no ets del Barça aquí, i que ets el més objectiu, per així dir-ho. Me gusta el fútbol, por lo tanto Messi tiene que llevarse el Balón de Oro. Tu estàs d'acord, per tant, que hagi guanyat Messi? Víctor, bien. Estamos en la libreta de cosas bien. No, pero si es la verdad, Klopp, que tampoco es del Barça, dijo hace un año y medio, 2 años, dijo mientras Messi siga en activo, es el que se tiene que llevar el Balón de Oro, però... És veritat, el que passa és que aquí jo crec que estem molt intoxicats per la premsa espanyola, que fa les seves pròpies campanyes. Benzema va acabar quart. Vull dir, quart... És que no ha estat ni a prop. Però és que no està ni a prop de Messi, ni ha estat a prop de Jorginho. O sigui, el Jorginho li dobla en punts. Sí. Però, claro... Y merecido también, Jorginho. Guanyar la Nations League suposo que era raó de pilota d'or per a Karim. El problema que ha tingut Karim Benzema és que no ha guanyat cap títol. Jo crec que també ha influït lo que ha estat declarat culpable per lo de... No, yo creo que no sí, pero pensa que es França. No, porque la votación es de hace un mes. O sea, la votación es de hace un mes y la resolución está... Me callo. La cosa es que yo vi una estadística de los, creo que eran los top 10 y tal, de influencia en el campo, bueno, los delanteros, Jorginho no. Y es que no sobrepasaba a nadie. Me refiero... Todos tenían o más goles, o más asistencias, o más pases, o más regates, o más ocasiones creadas. Si es que, ¿cómo quieres que gane el Balón de Oro así? Hi ha hagut molta campanya. Un altre que no ha estat ni a prop ha estat Cristiano Ronaldo, 6è. Jo no tinc els números al davant, però crec que feia temps que no quedava tan a baix, no?, a la pilota d'or, Cristiano. Uns quants anys. I Cristiano jo crec que no tornarà a olorar una pilota d'or en el això jo ja ho dono per suposat. Un dels seus objectius era lluitar amb Messi fins al final, no?, i no ho podrà fer perquè ja li porta 2 d'avantatge. I si ja és difícil guanyar una, 2 no... I ni anirà al Mundial igual, o sigui que... Ho té molt difícil, Bueno, pero que... Ha de jugar contra Italia. Que lo estáis diciendo como si estuviese en silla de ruedas Cristiano. No va a ganar 2 balones de oro, eso lo sabemos todos. No, ni 2 ni 1. Pero seguramente siga a nivel competitivo más años que Messi. Me refiero a Messi... Bueno, ya lo veremos. No, bueno, pero yo te lo digo porque físicamente es un animal. Y me refiero... Y es un enfermo de esto, y Messi no. Pero Messi no lo es. Es profesional Messi, pero no es al nivel que Cristiano. Pero Cristiano ha escogido mal el equipo al que ir. Vale, no, pero que a ver, que esto lo han dicho como si aquí estuviese jubilado ya Cristiano. Messi tampoco... Aquí nadie ha dicho esto. Lo habéis dicho cómo... Es que a ver si escuchas un poco más. He dicho que lo habéis dicho cómo. Pues interpretas como te apetece, tío. Bueno, muy bien. Ja per acabar amb el tema de la pilota d'or, Pedri, premio Copa.
que és el que és bàsicament el millor sub-21. Otro premio, otro canterano del Barça. Més sub-21, 18 anys, vull dir... El pot guanyar 3 anys consecutius, aquest premi, Pedri. Home, que un club com el Barça, estant en els moments que està, tingui 3 jugadors del club, que Messi ara no està al club, però se'l premia per la temporada amb el Barça i amb Argentina. Que tingui 3 premiats de membres del club. Una pregunta. Diu molt, no? Però diu molt més enllà de tot el que deien ara, de que el Barça és un club que ja no crida l'atenció dels jugadors, ni atrau jugadors, ni res. Vale. Que si Messi no hubiese ganado la Copa América este año, ¿creéis que le hubiesen dado el Balón de Oro? ¿O se lo hubiesen dado a Lewandowski? Por supuesto que no. Però és que Lewandowski, jo ho vam parlar això l'altre dia, Lewandowski té el problema de que està en una selecció que no pot ser competitiva, llavors és molt complicat aquí sobra Aleix. No, Aleix no és un lloro, és la realitat. És el mateix que li passarà a Haaland. Haaland ho tindrà molt més complicat que Mbappé, per exemple, perquè no estarà en una selecció que pugui lluitar per títols europeus. Ahir es van inventar el trofeu de millor golejador de l'any o alguna cosa així. Sí. Justament per fer-li un honor a Lewandowski. I Messi li va demanar que se li doni el del 2020, que tothom ho volia, tant de bo li donin, perquè jo... Lewandowski no en tenia res, o sigui, li veies la cara de pedra que ficava. I Messi no entenia quan el Drogba l'hablava, ¿sabes? És que li van fer un putadón, la veritat. Jo no li vaig veure el sentit per enlloc que no es donés la pilota d'aquest any. Unes que estaven de les més clares dels últims anys, vagi. Covid. Pobre Lewan. Doncs deixem aquí la secció aquesta de la pilota d'or i anem a parlar del Barça. La banqueta, el podcast preferit de Samuel Umtiti. Pero luego hablamos del contrato, ¿no? Parlem ara del partit del Barça contra el Villarreal, victòria in extremis del Barça. Uri, que després et queixes de que sempre li pregunteu tant al començar. Home, sempre. Què et va semblar el partit del Barça? El pitjor dels 3 de Xavi, de moment. Ell mateix ho va dir. Crec que va fallar en el plantejament, sobretot a la defensa. Però després parlarem de si Xavi té flow o no. Però crec que mentalment l'equip ara està molt millor i partits que abans no perderies segur, amb Koeman, ara, per lo que sigui, els acabes guanyant. Lo puedes llamar Flor o Maletín de la Porta. El maletín de la Porta. Pero si no tenemos un duro, tío. Ja, què maletín? Si estem pelats. Pues a chuches. Ton, què et va semblar tu el partit? Estàs d'acord amb més enllà de les polèmiques arbitrals, que ja després ara les comentarem, coincideixo amb l'Uri, el pitjor dels 3 partits. Sí que és cert que el Barça comença en moltes ocasions i genera moltes ocasions, es falla el que es falla. Sempre comencen bé els partits del Barça i després com que... Ja ho va dir que el carril dret va ser una autopista, sí, amb l'Abde i l'Eric, i bueno, doncs a partir d'aquí millorar des de la victòria i créixer des de la victòria sempre és millor. 3 Andreu, punts molt importants. Por eso que estabas diciendo de que siempre empieza el partido bien del Barça, puede ser que, como dijo el Mingueza, hablando de Koeman, de que empezaron bien, pero luego perdieron la fe, la idea y tal. ¿Puede ser que les pase eso a los jugadores? De que empiezan el partido con una idea, con la táctica de que lo que le diga el entrenador de turno y que a los 20 minutos viendo que no funciona, o media hora o primera parte que no funciona, que se desanimen y pierdan la concentración. Jo crec que les puede pasar eso. Jo crec que el Barça té un problema de mentalitat competitiva, vull dir, has d'estar concentrat tot el partit. I si no estàs concentrat no pots jugar el partit. Però a més d'això és un equip que s'està reconstruint. Exacte. I que davant sí que és veritat, i el Villarreal aquesta temporada en Lliga no està bé, però tens un senyor equip davant, Sí, van jugar molt bé els del Villarreal. Però jo crec que no passa això, Víctor, si amb el Benfica no va passar, perquè crec que el plantejament va ser bo i el Barça va dominar el partit. Jo crec que el Villarreal, sobretot a partir dels 20-25 minuts, el Villarreal troba la sortida a partir de la banda esquerra i llavors el plantejament te veu superar perquè Emery planteja millor el partit que Xavi. Pero yo creo que aparte de eso, yo creo que lo que les puede pasar a los jugadores del Barça, no te digo ya con Xavi en este partido, sino que cuando les viene un equipo que ellos intentan dominar, los primeros 20 minutos no les sale y se frustran, y el otro equipo les roba el balón y les juega mejor y les pasa, yo creo que no tienen la capacidad de recomponerse y volver a ponerse sobre encima del partido, de volver a dominar. Al contrario, ¿sabes a lo que me refiero? Que pierden como la fe y dicen, pues mira, a lo que sea. Ivan. Clar, perquè ells tenen pensat jugar amb la pilota. Un cop li treuen la pilota, els hi costa. I, bueno, és el que va passar amb el Villarreal. En això està treballant Xavi, no? Per jugar sempre així. Xavi porta 2 o 3 setmanes. Sí. Parlem ara de les polèmiques arbitrals. Parlem de les polèmiques que ho has mencionat. Aquest cop van ser unes mans de Piqué a l'àrea del Barça que no va xiular ni l'àrbitre ni el VAR. Emery estava molt indignat després del partit i va dir això. Vuelvo a insistir, con el respeto a los árbitros, pero alguien tiene que explicarle al Villarreal
¿por qué hoy no se ha pitado ese penalti? ¿Por qué no ha tomado la decisión? Porque el árbitro igual no lo ve, pero el del VAR lo tiene, por lo menos, oye, aquí hay... lo han puesto todos. Lo han puesto, el VAR éramos todos en el campo, igual han puesto la imagen, veo yo y digo, uy, pero si la pegado en la mano y va a gol, y no ha pitado penalti. Y yo pensaba que igual todavía, oye, pero lo va a mirar todavía, aunque hayan pasado 5 minutos, tendrá que mirarlo. Pues no lo miró, señor Emery. Yo creo que ese Colombia, me refiero... A ver, estas declaraciones ya se saben, no va a influir en nada que lo diga en rueda de prensa, porque esto es un comunicado, eso la Villarreal desde dentro lo contacta con la Liga y le pide explicaciones y ya está, y no tiene por qué decirlo en rueda de prensa. Pero ¿estáis de acuerdo? ¿De verdad creéis que se equivoca en lo que dice? Para mí es penal clarísimo. No, la pregunta iba para una persona de aquí. ¿De verdad crees que...? No te digo la forma. ¿Crees que es matisos. La mà de Piqué dins de l'àrea ve d'un fora de joc del Villarreal que no es pita. Per tant, si pites el fora de joc ja no pots pitar el penalti. Vale. En cas de que fos penalti, sí, és mans, és penalti. Minut 1, entrada de Roja de Parejo a Busquets. Això també vale. Però és que això, el problema no és ni de maletín de la porta, ni maletín de Florentino, ni maletín de tu prima. El problema és que així és el futbol, tio, i és el doble rasero. El Emery avui t'està plorant i el pròxim partit no li pitaran de... Sí, que yo no te digo, escúchame, que yo no te digo... Y callará, porque el Emery es així. Vale, pero es así y todo el mundo, me refiero. Pero que yo no te estoy diciendo que no sea roja ni fuera de juego ni nada. Yo solo te estoy diciendo que si de verdad creéis que es malo también que un entrenador se queje... Que es lógico, tienes que salir a defender. Tienes que salir a defender. Piqué cuando... No sé digo Piqué porque sois del Barça, pero Piqué cuando salía antes, hace un par de temporadas diciendo, salió contra el Athletic Club, creo, ¿no? Sí. A pie de campo, rajando a los árbitros, me parece bien, porque es que si no sales y te quejas, te van a tomar el pelo. Y está bien que lo hagan todos los clubes. No crec que et prenguin el pèl, però quan estàs calent, després del partit, surts i dius el primer que penses, i després tu mires i al llarg del temps l'àrbitre falla cap a un costat o falla cap a l'altre. Sí, és una pataleta de Emery como una de tantas. Y durante el partido también hubo fallos a favor del Villarreal, pero el que es muy claro o grave es el penalti. El problema es que... Pero escúchame, una roja en el minuto 1 me diràs que no t'influye. Això és el que anava a dir. El problema és que de 3 accions polèmiques o 4 o 5 de tot el cap de setmana només es parla de la del Barça. Pero porque ya viene de la jornada anterior donde también salió beneficio al Barça. Exacte. Es que es por eso. Ya son unas cuantas jugadas polémicas. Pero también se beneficiará el Elche o el Osasuna, pero eso no se habla. ¿Por qué? Porque es el Barça y no interesa que se beneficie el Barça. Perdona que te diga, sobre todo en la prensa de Madrid. Se habla del Barça porque cuando pasa... La prensa solo se llena de Barça y Madrid, me refiero, por eso se habla del Barça. ¿Ah, sí? Vale, por eso se habla del Barça. Pero del Barça se llena negativamente. Del Madrid, yo no he oído nada del penalti a Ocampos que han dicho. No, ni vas a oír. Ni vas a oír nada. Vale, pero que porque la prensa... Es que me estáis hablando de la prensa y otra cosa de lo que rajen los entrenadores. Es que yo no... Que sí. No. Yo veo que el Emery viene... No hem criticat a Emery. No hem dit res de l'Emery. Tu penses que l'estem criticant? No, yo que he dicho. Una pataleta más. Es un niño pequeño. Llevas 4 días llamándole llorón. Hombre, pues es que es un llorón. Tío. No, a mí me parece bien que salga el entrenador y raje y defienda a su club. Si hubiesen ganado no hubiese dicho nada. Pero lógicamente, pero si es que está bien que salgan y rajen. Es que está bien eso. ¿Qué van a escoltar? ¿Le van a dar 2 puntos por rajar? No, pero al siguiente partido le pitaron un penalti a favor y es que está bien. Sí, ja ho hem entès. Anem a escoltar ara la veu del poble que també van opinar sobre aquest penal. La veu del poble parla al micròfon de l'Andreu. Doncs em vaig passejar un dia més per la terrassa del bar de Campus Catalunya i vaig preguntar no només per l'errada de l'àrbitre en aquest penal a l'àrea del Barça, sinó també per l'altre dia a l'Espanyol, que també es van queixar molt els pericos, i em van dir això, escolteu. Et volia preguntar sobre la polèmica arbitral de l'altre dia al camp del Villarreal, perquè va haver-hi unes mans ahir de Piqué, no sé què en penses, tu creus que era penal? Jo opino que sí, perquè obstaculitza el gol, si la pilota no li toca la mà era gol, però ja que l'àrbit no ho veu en directe, que com ell diu que no és gol, el VAR no revisa, llavors no hi ha polèmica per cap lloc. Possiblement era penal, però bueno, sempre ens perjudiquen un dia que... Últimament, allò que va dir Xavi, no? Que tenim una flor, doncs benvinguda sigui, no? Claríssim, penal claríssim. A veure, jo sí que soc sincer, soc culer des de ben petit i a veure, sí que és cert que honestament sí que van ser mans, la veritat. Bon dia, amic, com et dius? Jo em dic Marc i soc perico, soc de l'Espanyol. Sincerament, segurament no era penal, però no puc opinar perquè no el vaig veure, perquè no miro els partits del Barça, no sé que juguin contra l'Espanyol. Això t'anava a preguntar ara. Contra l'Espanyol va haver un penal que ho vau discutir molt. Vosaltres què penseu?
Bueno, estem acostumats ja que és molt fàcil arbitrar contra un equip petit i més en aquests casos que sempre s'afavoreix o s'acostuma a afavorir a l'equip gran i jo crec que és el que va passar, no? Si el penal hagués sigut al revés i s'hagués pitat a favor de l'Espanyol, la polèmica hagués sigut molt més gran i els mitjans doncs, haguessin parlat d'un robo, de que sí, no sé què, però en aquest cas doncs, ni mitjans, ni polèmiques, res de res. Bueno, a veure, al final són àrbits i en funció del partit i de com va decideixen ells, o sigui, no sé. Jo no crec que hi hagi ningú favoritisme ni res. Sí que ho era, sí. Penalti claríssim. Mira, jo crec que el penal de l'Espanyol sí que era i que a nivell de sort, molta sort no estem tenint, però que a poc estem remuntant cap a dalt i bueno, al final una mica d'ajuda externa no ens va malament. Si tenim sort o no, bueno, també s'ha de buscar, no, la sort. Jo crec que entre tots i últimament s'està aconseguint, entre tots tornarem al Barça que érem, i si la Flor ha d'ajudar per ser el que érem, doncs endavant. Podreu recuperar tots els programes de La Banqueta a YouTube, Spotify i iVoox. Té flor, Xavi? Però la veritat és que estem tenint bastanta sort. Jo estic d'acord amb aquest noi que ha dit l'últim. La flor s'ha de buscar, no? Contra el Benfica no vas tindre flor, ningú va parlar de flor. Sí, a l'última jugada que el Seferovic la va enviar fora... Però és un partit que tu tens moltes ocasions i no te n'entra ni una. L'última ocasió del Benfica arriba perquè el Barça ja està dalt buscant el gol. Que si el Barça hagués fotut gol no hagués passat això. Bueno, però s'ha de tenir aquesta sort també. S'ha de buscar i doncs mira, hi ha moments que hi arriba i hi ha moments que no. Quan no arribi, si no és la flor, diran una altra cosa. Ja està. La veritat és que va ser un bon partit del Villarreal, ho hem estat dient, va mereixer guanyar, jo crec, o com a mínim no perdre, però a la segona part una bona pilota de Ter Stegen la va controlar molt bé Memphis i va fer una gran jugada, va tenir molta sang freda. Bona assistència de Ter Stegen, també va fer un bon partit sota pals, està recuperant la forma a poc. A la celebració del gol, quan... Xavi li va dedicar, el va assenyalar, perquè va ser una gran passada. Feia molt bones passades d'aquestes Zilesen, quan estava al Barça també. No, és verdad. No, tienes razón, Sí, Zilesen era un especialista en aquestes passades llargues i Ter Stegen en aquest cop li va sortir molt bé. Un altre jugador que en Xavi comença a recuperar bona forma, no? El que hauria de ser és De Jong, jo crec. Bueno, ha fet un partit bo. Si hem de donar-li temps. Bueno, De Jong és... Sí, perquè ve de jugar uns partits que per el nivell que té, que sabem que té, pues, encara es queda curt, però que encara queda molt de De Jong. Però per mi el millor del partit va ser Abde, un cop més. Per mi no. Això sí, li falta millorar en defensa, però en atac... En defensa sembla Dembélé, tio. Sí, que Dembélé ho va fer molt pitjor que... Però Dembélé no va aparèixer. Dembélé no va... Pero ¿qué le pedís a un chaval que es extremo derecho, que sea lateral derecho también? Me refiero, es que es ridículo. Está clarísimo. No, yo creo que va a ser un error. Simplemente le pido que siga a su marca. No es tan difícil, le pides hostia, que se comprometa defensivamente. Aquí nadie te está diciendo que le pidas que haga papel de Messi. Aquí el problema va ser la tàctica aquesta de Xavi de fer-li un marcatge aquest individual a Moi Gómez, que no la va valorar, li va ficar Eric, no la va valorar, però clar, se l'emportava fins al mig del camp i hi havia una autopista allí. I aquí hi havia... Va voler, no sé... perquè Memphis no marcava a l'home, però Eric sí, i en defensa sí. Que no ho entenia, perquè Memphis estava amb els dos centrals. Sí. I anava perdut, com sempre va, perquè Memphis ja és un altre debat. A la segona part es va reorganitzar la pressió. I el que dic és, quan sortia el Villarreal, tens Albiol i Pau Torres. Qui surt millor amb la pilota? Pau Torres, sí o no? Sí. Pues llavors te quedes tu amb el Pau Torres i deixes a l'Albiol, el flotes i que pugi ell la pilota. No és tan difícil. Que Xavi se piensa que estava en Qatar. I tota la primera part, el Memphis, com un toro mareado, y el Pau Torres tomándose un café, fent-se una palla, venga, ¿a dónde la paso? Però és que és d'alevins, tio. Jo m'indignava quan veia, és que no sé si no ho va veure Xavi, si no li sortia al Memphis de zero. És el que ha dit el Víctor, Xavi ve de Qatar i allí dominaven molt, ho tenia molt fàcil, els altres entrenadors no estaven tan al seu nivell, i aquí ve i se troba amb entrenadors que... Però és que, Andreu, però que és molt fàcil. Xavi ve de Qatar, Xavi ve de Qatar, Xavi ve de... No, però és que és veritat, el nivell no és el mateix allà que aquí. Òbviament,
Xavi ja ho sap. Els entrenadors et responen tàcticament. Un moment. Sí, te prenen mesures i tu has de saber reaccionar. I Xavi ho va fer, perquè la segona part va sortir molt bé. No em val que em diguis ve de Qatar. No, simplement. Emery fa un plantejament, llegeix el plantejament de Xavi i fa el que fa. I li surt bé. És el que estic dient. Això li pot passar al Jürgen Klopp contra el David Moyes i en principi Jürgen Klopp és millor entrenador que David Moyes, però el David Moyes li ha llegit millor i ja està. Bueno, però normalment els millors entrenadors no tienen ni puta idea. Aquest tio sap més que tothom de futbol. Que tothom que està aquí assegut, que tothom està aquí assegut. Que tothom que està aquí assegut. Que sí, que tienes razón en eso. Y que a Xavi le falta tiempo y experiencia Primera División. Totalmente, es así. Totalmente. Y cuando tenga experiencia la temporada que viene, seguramente va a ser una barbaridad. Pero ahora mismo, la mejora del equipo. No, Andreu, déjame un momento. La mejora del equipo viene pues lo mismo que con Sergi Barjuan. Porque cuando cambias el entrenador, como con Solari no tenía ni puta idea de fútbol y el equipo del Madrid mejora. Pero porque. No, pero que con el cambio. Es anímica. Claro, el cambio de entrenador es una mejora anímica, se refresca de nuevo. Y contra el partido del Celta, que está el Sergi Barjuan en la primera parte, da una masterclass el Barça. Y es así. Y con Xavi, ahora la mejora del juego no ha venido porque es Xavi o por la flor de Xavi, ha venido porque el cambio de dinámica y tal. Xavi ho està fent millor que Koeman. Això és indiscutible. No, pero que es el cambio de dinámica cuando metes un entrenador nuevo. No es només això. Esa dinámica, pero anímica. ¿Con Sergi Barjuan jugaban mejor que con Koeman, sí o no? Sí, pero pues ya está. Es que jugar con Koeman es jugar a la puta mierda. Pero que el cambio de dinámica... Claro, que es eso. Que sí, es un empujón anímico, pero es que no es solo un empujón anímico. Exacto, no es només això. No es solo un empujón anímico. Hay diferencias en el Barça de Koeman, en el Barça de Sergi y en el Barça de Xavi. Pero que el resultado de Xavi no se ve ahora mismo. Ahora no se puede ver en el campo. Obviamente que no se ve, pero puedes ver matices de que... Claro, se ven pocas cosas, pero que a lo que me refiero, que a Xavi, para tener una influencia clara o fuerte en el campo, en el juego del Barça, le hace falta tiempo. Queda molta temporada. Y por eso se nota, todavía le falta experiencia. Y es por eso lo que digo que viene de Qatar. Porque todavía le falta y la experiencia que tiene es jugar contra 3 chavales que serán panaderos allí. És veritat, això és veritat. Avancem, que si no ens quedem enrere, vull que escolteu l'arenga de Piqué després de l'1-2. Chavales, cabeza, más que nunca cabeza, tranquilos. Jugar con el tiempo, ninguna prisa, faltas, nos tiramos al suelo, todo, tranquilos. No podemos perder estos 3 puntos, chavales. És que no havia escoltat este àudio. És boníssim, és boníssim. És molt bo. Jo me vengo arriba, la veritat. No, bueno, a mi m'emociona això, aquestes coses del futbol des de dentro. Pues como con el partido contra el PSG a puerta cerrada del Barça, que se le escuchó también pegarle gritos a la defensa, ¿no? Y a Busquets, sangre. No, pero que esto está siempre. Lo que pasa es el líder. Es el líder. Está fent el que ha de fer, que és el paper de capità. Igual que Busquets, igual que Jordi Alba. Bueno, però aquest discurs el fa Piqué i no el fa el Busquets, que Busquets també està al camp. No, pero esto seguramente lo haga cada partido Piqué. Sí, però... Seguramente. Però portar el braçalet no et converteix en el líder del Barça. No deixa de ser curiós escoltar-lo. No, pero que esto es como lo típico que soltaba cuando estaba Messi en el campo y tal, que era ridículo. Decían, no, es que mira a Cristiano cómo pega gritos en el campo. Bueno, Messi los pegará en el vestuario porque no hace falta pegarlos en el campo porque es ridículo. Messi igual no. Que te vean las cámaras, para que te vean las cámaras y que la gente te llevarte el aplauso fácil es ridículo. Que va a caràcters. Por eso, pero bueno. Que va a caràcters i per exemple, potser Busquets no ho sé, però potser el capità és una figura que ha d'estar més pendent dels seus companys de, jo què sé, Abde, com estàs? També con la família, però això no es veu. Con la família, clar, per això t'he dit que és un altre registre. Poder Piqué 4 gritos, molt bé, que va molt bé i és molt fàcil, però poder el treball del vestuari i estar, hòstia, pues Dembélé, com estàs de la lesió? Ansu, com estàs? M'entens? Sí. Coses després, el capità per mi ha de ser més una figura de paterna, quasi. Sí, de suport. Sí, aparte del cuerpo técnico, de dins dels jugadors de igual a igual i de ser una figura, i sobretot gent com Busquets i Piqué que tenen una gran autoritat al vestuari. Abans de tancar la secció del Barça, que ens estem passant de temps, m'agradaria comentar lo de Ferran Torres, que ha sonat aquesta setmana. Jo ho veig complicadíssim. 70 quilos, no? Ho veig fotut, a veure si amb una mica de sort li colem al Sergi Roberto, no?, al Guardiola. És veritat, xaval català, tío, de puta madre. I el Sterling no... No el vull. És un jugador més de banda esquerra, cap a dins... I bueno, diuen que Ferran Torres està boig per vindre. Sí, això sembla ser que és veritat, però el complicat és el tema econòmic. Ivan, no sé, a tu t'motiva aquest... A mi m'agrada molt Ferran Torres. O sigui, ojalà vingui Ferran Torres. O sigui, una davantera Ansu, Dembélé, Ferran Torres... Sí, bueno, que és lo vamos viendo. No, Dembélé sí, en el futur sí. Tant de bo pugui vindre Ferran Torres, ara anem a parlar una mica del Nàstic. A la banqueta trobareu les seccions menys preparades del planeta. És motiu del cés.
Bueno, a la banqueta també volem parlar de futbol local, i futbol local és sinònim de Nàstic de Tarragona. Intentaré cada setmana repassar i explicar-vos de la millor manera possible com ha estat la jornada de l'equip tarragoní, però farem una cosa, anem a dividir primer aquesta secció en 2 parts, us explicaré primerament una mínima introducció de com funciona l'actual lliga, perquè ha canviat la segona B. Divisió nova. Exacte. I la segona part us parlaré ja del Nàstic, de com li va la temporada i l'última jornada. Així que, bueno, el millor equip de Tarragona juga actualment a la tercera divisió de futbol espanyol, que és el que fa poc més d'un any era de segona B, i ara es diu Primera Ref, que és Primera Real Federación Española de Futbol. Bueno, el nom ens la sua bastant. Però aquesta divisió és més complicada que l'anterior segona B, perquè està formada, o sigui, sabeu que segona B estava formada per molts, no sé si en 10 o 11 grups de 10 equips, sí, amb més de 100 equips, i bueno, dins d'aquests 100 equips hi havia equips molt descompensats a nivell, amb equips més pertanyents a la tercera i altres a segona, o sigui, estan molt descompensats. Diguem que aquest canvi s'ha compensat una mica la divisió. Exacte, el que han fet és reduir aquest tamany d'equips a la tercera divisió, i ara són 40 equips que corresponen als millors, diguem, als millors equips d'aquests anteriors grups. Llavors s'han ajuntat els millors de l'antiga segona B. Com ho fan ara? Aquests 40 equips es divideixen en 2 lligues, 2 grups de 20, i han partit a Espanya per una diagonal per la meitat. Des de Cádiz als Pirineus, una diagonal que passa per Madrid. Llavors el Nàstic es troba a la part dreta, al grup 2. Com funciona ascens i descens? Molt fàcil, els 20 i 20, tenim que el primer de cada d'aquests 20, els 2 primers pugen a segona. Directe, i els altres play-off. Després del segon al 5è d'aquests 20 també play-off, d'on surten altres 2 ascensos, en total 4, I el descens és és la divisió més exigent d'Europa, que permet menys fallos, perquè baixa el 25% dels equips que juguen la Lliga baixen. O sigui, de 40 equips baixen 10. A cada grup, a cada lliga, quants baixen? 5 i 5. O sigui, dels 20, 5 i 5 baixen. És tremendo. A quin grup està el Nàstic i com li va aquesta temporada i tal? Bueno, doncs ara el Nàstic juga, com he dit, a la Lliga, al segon grup, i bueno, va començar bé, o sigui, a dia d'avui portem 14 jornades, El Nàstic va començar molt bé la temporada perquè van guanyar 5 partits, o sigui, els 5 primers partits de casa els va guanyar, una cosa que no es aconseguia des de, no sé si meitats del segle passat, o sigui, una locura, que tampoc hauria de ser tan difícil, però és el Nàstic, bueno, poquet a poquet. I res, també hi havia, clar, partits fora de casa. Què passava? Bueno, els anaves empatant. Guanyes a casa, empates fora, són números d'ascens, bastant bons punts, playoff o ascens directe. Sí, més playoff que... Però, bueno, molt bons números. El que passa és que, clar, quan aquests partits de casa els comences a xocar-te amb equips que ja t'empaten a casa o perds a casa, i els que empataves fora comences a perdre'ls, doncs els números van baixant, van reduint... Exacte. Tot va canviar, fa 3-4 jornades, amb el canvi típic de calendari, quan la Lliga fa un canvi típic perquè s'enfrontin tots contra tots, que jugues 2 cops fora de casa o 2 cops a casa. El Nàstic va jugar 2 cops fora de casa seguides, i aquests 2 partits li va frustrar molt perquè va empatar i va perdre. I a partir d'aquí, el següent partit a casa, la jornada 12 i 13, doncs ja va perdre i va empatar. En total, mira, els 5 últims partits, perquè us enteneu millor, portem empat, derrota, derrota. O sigui, de 15 punts, només 2 punts. 2 possibles. Llavors, doncs... I això tindrà conseqüències en l'entrenador? Raúl Agné està, segons la premsa de Tarragona, s'han filtrat diversos rumors, que encara no se sap si continuarà o no, però jo crec que cal confiança. Hi ha molt run-run. Jo crec que el joc no és malament, almenys els partits de casa. El que passa és que tenim molts errors defensius, individuals sobretot, que et castiguen moltíssim. I sorprèn molt perquè Raúl Agné sempre ha destacat perquè els seus equips eren molt sòlids defensivament. I precisament I no tan ofensivament, i ara sembla que és al revés. Que és al revés. Això, els equips que es centren més en la defensa, quan comencen a patir en aquest aspecte, es van cap a baix, perquè clar... I això és el que li està passant al Nàstic, però jo crec que, té equip suficient. El Nàstic és un dels equips econòmicament millors de l'antiga segona B. I amb millor plantilla. I de les millors plantilles, o sigui, hauria d'estar més... Con el grupo, con el Castilla y el... Sí, es lo que anava a dir, o sigui, el seu grup... A ver, económicamente me refiero, hace 2 años el Castilla de la antiga segona B. Ah, vale. Sí, no, ahora es lo que iba a decir.
Ahora hay equipos en su grupo como el Barça B, el Castilla, el Castellón, filiales de Sevilla, Betis. Sí. El Castilla hace 2 años, si no me equivoco, tenía en su equipo al Vinicius y al Rodrigo, cada uno con 50 millones. Y al Lugo al de la Valencia, ¿cómo se llama? Cuando le pegaron el mordisco al Vinicius. Sí, que básicamente que el sueldo del Vinicius y el Rodrigo sumados eran mayor que todo el presupuesto. Mayor que todo el presupuesto de segunda. De segunda B. Sí, porque hubo polémica porque muchos sí, Vinicius en segunda B ya suelto. O sea, en part, per això li pagaron un mordisco. En part, el canvi aquest de divisions es va fer perquè tot aquest tema s'equilibrés una mica. Que crec que sempre es queixen de la federació i tal, però crec que aquest canvi, que era molt difícil de fer, i va generar molta polèmica de dir, hòstia, quin clar, havien de dividir, clar, alguns havien de pujar, altres havien de quedar-se en la primera RFF, alguns havien de baixar a tercera, tal. L'han fet de puta mare, sincerament l'han fet de puta mare, perquè és una lliga molt... Ara, on hi ha molt de nivell, no veus golejades, és més igualada, més igualada, hi ha molt millor joc, perquè abans segona B era infumable, perquè era pilotazo arriba. I és el que passa, a tots els països, a la majoria de països tu veus la primera 20 equips, segona 20 equips, tercera 20 i algo, el que no podia ser és que aquí la tercera divisió tingués 100 i pico equips, o sigui, era una bogeria. I bueno, perquè entengueu, anem acabant, perquè entengueu aquesta deriva una mica negativa dels últims partits del Nàstic, el passat, aquest cap de setmana passat, contra l'Atlético Baleares, que era el líder, el Nàstic va tenir ocasions claríssimes durant tot el partit i bueno, el que passa és que a part d'aquests errors defensius puntuals tenim molta mala sort. El rival no va xutar ni un cop a porteria i ens va guanyar 1-2 a casa. El primer un gol en pròpia, d'un centre sense perill, gol en pròpia, i dius, bueno, això pot passar a tots els equips. I a la segona part vas 1-1 i hi ha un centre sense perill també, el porter se li escapa de la pilota de les mans, el que se'n diu manos de mantequilla, no?, de tota la vida. I la foten cap a dins. O sigui, no van xutar més en tot el partit i el Nàstic no parava d'atacar, però no van poder... Jo crec que anímicament també es veuen amb l'aigua al coll una mica i... Que això és el que parlem, sempre ara també amb Xavi, que al final el joc mental i com estiguin mentalment els jugadors i l'equip i l'ambient que hi hagi també al final és diferencial. Llavors creieu que amb un canvi d'entrenadors podria arreglar això una mica o s'ha de tenir paciència? O pots revertir, perquè també és que el Nàstic últimament també a la banqueta no ha durat un entrenador més d'un any i mig, 2 anys. No. Des de Vicente Moreno, que ara està a primera, no ha durat cap entrenador. A mi Raúl Agné, perquè a mi no ho sé, per el que sigui, depèn els entrenadors com m'expliquin les coses a la roda de premsa, si m'expliquen bé el seu plantejament i són sincers, que crec que Agné sempre ho és en totes les seves compareixences, a mi ja m'agraden i ja em guanyen, crec que ha de tenir un marge, crec que ara el Nàstic està a mitja taula, encara hi ha temps per recuperar, però crec que mentalment el Nàstic ha de fer un canvi de xip, sobretot fora de casa, perquè no pot ser que encara no hagis guanyat cap partit fora de casa i que juguis malament fora de casa. Un equip que aspira a pujar de divisió que no hagi guanyat cap partit fora de casa en jornada 14 és un problema bastant gran i, clar, això de dinàmica negativa mentalment afecta, sobretot en veure's que en una jornada estàs a playoff, posicions d'ascens, i al cap de 2 jornades ja estàs tocant zones perilloses. Per baixar. Sí, està a la divisió, o sigui, està a la posició 13 ja. Llavors, ja per acabar la secció, jo confio que no canviïn d'entrenador, perquè jo confio en Raúl Agné, vull que, i crec en ell, que és capaç de revertir aquesta situació i que continuarem guanyant partits a casa i sobretot aconseguir la primera victòria fora de casa. I que vingui a la banqueta també. Doncs també convidadíssim Raúl Agné a la banqueta i bé, gràcies per parlar-nos del Nàstic, Ivan, l'anirem seguint. Un dels millors himnes de la primera RFF, això. Dels millors himnes de Tarragona. Ets el millor! Arriba, Aleix! El Degà! Vinga, Aleix, anem a parlar de la Lliga. La banqueta. Un espai patrocinat per Matieta. Conocido, ¿no? Conocido, pero no amigo. ¿Vale? Parlem una mica ràpid de la Lliga. La Real Societat es comença a desinflar, perd el liderat. Me sap malament. Tard o d'hora havia de passar, no? Empat contra qui van empatar? Contra l'Espanyol. Van perdre contra l'Espanyol. Aleix, estaràs content, però... Joder.
Contra l'Espanyol, Però una robada a la Real Molt malament has d'estar, per perdre contra l'Espanyol. Y luego los pericos se quejan, Claro, si es que para eso sirve quejarse. Te quejas contra el Barça, el siguiente partido te benefician. Si es que es así. No, bueno, sí. Bueno, hablamos... Es està que bé. iba a abrir otro debate, pero bueno, da Està igual. bé que vagin afluixant els equips aquests que estan amunt perquè són rivals directes pel Barça. Ara mateix la Real Societat i un altre rival directe, el Sevilla, també va perdre contra el Madrid, però millor, no? La veritat és que va jugar bé el Sevilla a la primera part. No sé si vau veure el partit. Sí, però el Sevilla... El partit del Sevilla va ser el que és el Sevilla cada temporada. Què és? Explica'ns-ho. Comencen molt fort, la primera part ja es va veure forta, pressionant a dalt, diverses ocasions, i la segona part comença... A la Champions li passa, I que el Sevilla... Es tiren enrere, no?, a tots els partits després quan van guanyant. És el que va fer contra el Madrid. Sí. O sigui, però és que un Madrid que jo, sincerament, jo no sé com van tancar el Sevilla darrere, Pues perquè el Sevilla es va tirar enrere. Un Papu Gómez que está para irse a Argentina a comer asados cada fin de semana y no vuelvas, tío. El Fernando del Sevilla, vaig veure el partit. El Fernando del Sevilla, molt bon partit. L'Acuña, és boníssim, Col·lega d'Oriol Castro. El huevito. ¿Lo ves? Molt bon partit. El huevito Acuña. Bajito lateral, un poco gordito, que corre mucho. Feo. Es el jefe. Però és que fica uns centres d'aquells bonics. I Courtois decisiu. A l'últim minut del penal. És el millor porter de la Lliga. I millor porter del món. Per mi, millor porter del món. Sí, ara sí. Jo crec que en aquesta millor forma, sí, segur. Ni el Gianluigi tonta Roma ni nada. Bueno, golaç de Vinícius, que està en ratxa. Al minut 87 per tota l'esquadra. És el millor extrem de la Lliga ara mateix, Vinícius. No, ja estan fent la campanya del millor jugador del món, pròximo Balón d'Oro. Tomàs Roncero, perquè aquest ja sabia que l'havien perdut. Bueno, em va tocar els collons el gol, tio. Però va ser un golazo, no? Això no ho pots negar. Va ser un golazo, sí. Ha millorat molt a nivell ofensiu, Vinícius. El que a mi em provoca certa ràbia és la celebració de després a lo Cristiano Ronaldo, que amb la cara que té el Vinicius, tío, el gol no es le el pega mismo. mucho. Escúchame, el gol es el mismo, Vale, pues o sea, ahora solo le falta... Es que Cristiano marcó en la penúltima temporada con el Madrid al Rayo, que lo subió el otro día el Madrid, y el gol es exactamente igual, en plan, recorta, tac. No, pues ¿viste el de Vinicius? Sí. Pues es el mismo. Es que es ¿no? igual. Es decir, Vinicius, próximo Cristiano Ronaldo, ¿no? Sí, a ver si lo pilla, ¿no? Porque 5 balones de oro, no sé qué. Bueno, se viene época de Vinicius los galácticos. Vinicius es molt bo. Igual que Juanmi. Pues espectacular, Juanmi, hat-trick contra el no Levante. No arriba Juanmi. Tercer màxim golejador de la Lliga empatat amb Memphis. Hòstia, la pregunta és, ¿sabeu qui és Juanmi? Sí, joder. Es de Betty. Vale, no sé, a ver, estas faltas de estaba en la Real y lo echaron porque Málaga, llegó Isaac. Va començar al Màlaga. Bueno, però estava a la Real. És que me'n recordo del Màlaga. Tampoc parlarem de la carrera de Juanmi, Però és un grande Juanmi. Està picant a la porta Luis Enrique. Que piqui. A mí lo que me sorprende es que... Que piqui. A mí lo que me sorprende es que Memphis sigue el tercer màxim golejador de la Lliga. Sí. Amb les que falla. Imagina't si no falles les que fallen. Benzema, Vinicius, Memphis i Juanmi. Vinicius segon, Benzema Pichichi, Vinicius segon. No ens en riem molt de Juanmi, no ens en riem molt de Juanmi perquè la propera jornada Barça-Betis, per sort no estarà Fekir, que està sancionat. Le podrás insultar tú. Le pasa mucho. Aquí, a Fekir, que li treuen grogues per protestar. No, está mal de la cabeza ese hombre. Fot patades. Bueno, ¿qué estás insinuando, Víctor? ¿Qué estás insinuando? Que está mal de la cabeza, que tiene un temperamento que no es normal. No sé si va veure l'últim partit d'Europa League. Que ho digui això un solista. Bueno, pues imagina't com deu ser Fekir. Bueno, pues nada, Andreu, va a hablar tu puta madre la próxima vez en este programa, me refiero. Si no puedo decir nada, hostia. No, digas. No, coño, la temporada pasada le sacan rojas, va y le pega un cabezazo, un puñetazo, no sé qué, y rompió la pantalla del bar. Me refiero, si eso tú lo ves normal. Que está loco. No lo veo normal. A la pantalla del... Sí, le sacan roja, la pantalla que hay en el campo pues fue, y desde entonces ahora la liga es retráctil la pantalla. Por culpa de Fekir. Me representa. Bona medida. Bueno, Víctor, has d'estar content perquè l'Atlético va guanyar 1-4 al Cádiz i ara hora que tinguessi un bon partit d'aquests, saps, de líder de la Liga, de vigente campeón. ¿Estás contento o no? Sí. ¿Qué quieres, que esté triste? Pues claro que estoy contento. Que còmoda victòria a la segona part, això sí. Vaig veure la primera jo, la segona. La primera parte es infumable. Sí. ¿Y la segunda? Es terrible. ¿Qué pasó en la segunda? Bueno, pues que se enchufaron los jugadores, se espabilaron, porque no era normal, el gol en propia en Carrasco. Bueno, no es normal. La estadística, aparte del, creo que era el Barça y el Madrid,
el equipo que más goles le ha marcado a Oblak es el Atlético de Madrid. En propia puerta. Sí, és veritat. És el tercer equipo, o sea, que más goles ha marcado Oblak, porque no es normal esto. Bueno, Oblak, abans parlàvem de Courtois, Oblak tampoc està en el seu millor moment. No, esta temporada está siendo bastante flojilla. Y mi colega Luisito, ¿cuánto le queda de contrato, por cierto? Renovó un año, creo que va año a año. Sí. Era este año y ya está. Laporta, tráelo. No, Laporta, tráelo. Comeback, Luis. Sí. Laporta a trabajar ya. Vamos a empezar una campaña desde la banqueta para que vuelva Luis Suárez. También. ¿Sabes quién marcó también? Griezmann. No, este no. Griezmann me da igual. Estic comptant els partits pels 40 milions que ya está, que es el 50% de los partidos que esté disponible. Si se lesiona ya está. Ole, 40 milions, això per fitxar l'estiu. ¿Nos pagan? Vinga, sí. Vamos. Són 40... Venga, para las peñas. 40 millones para las peñas. Vinga, va, anem a internacional, Aleix. Si voleu estar al tanto de les novetats del programa, ens trobareu com a @labanqueta_, a Twitter i Instagram. Comencem parlant del PSG, que ha estat notícia per un jugador en concret, que és Ramos, que torna a la lesió. Hòstia, que ho diria, Més de 200 dies després. Després de... Debut amb el Paris Saint-Germain. Y qué desastre de debut. Sí o què? Vas veure el partit? Sí. I què? Que el primer gol es una cagada suya. Sí. Y que lo luego treu al cap y la pelota pasa y marca el gol. Y en un par de ocasiones, porque mira, los del San Etienne les cuesta un poco, pero hubo un par de pases que hace a Marquinhos. En plan, que es un pase que teóricamente es... No tiene que hacerlo, no, porque es esto cuando saca el portero, que se abre los dos a la banda, los dos centrales y tal, para jugar con el lateral. Y en vez de jugar con el lateral, decide hacer un pase cambiando de banda a Marquinhos, que no tiene ningún sentido, que la roba uno del San Etienne y casi marcan, y es que es un desastre. És que ha de recuperar el ritme de competició, ¿no? O sigui, amb això hem de ser justos. Sí, hombre, pero si es ho que... diem de tothom, en Ramos també. Es que si le sumamos el que le falta forma y que le faltan neuronas, pues normal, me refiero. No, porque es verdad, es que a quién se le ocurre hacer pases. Es que no tiene... De verdad, que hizo unos pases, unos juegos que no tiene sentido. Yo creo que Ramos aún se está ubicando de París, ¿sabes? Como no ven los letreros en castellano, lo ven en francés y aún el tío va perdido. Le distrae. Se piensa que está en Lyon. El árbitro le habla y se queda loco, se queda pensando que le ha dicho. Sí. No sé. Arbi, falta. Bueno, una altra cosa del Paris Saint-Germain, lesió de Neymar, una més al turmell. Han dit per quan? Se li va girar 6 i 8 setmanes. entre 6 i 8 setmanes. No, però és per dinamismo, Víctor, tio. Aquest tio, vuitens de Champions, ja està disponible. Sabeu en quina posició va quedar el Balón d'Oro, Neymar? Sabeu en quina posició va quedar? Setzè a la pilota d'or. Però escolta'm, que aquest tio... Me sembla perfecte. A mi també. Escolta'm, que aquest tio es lesiona i la mateixa nit que es lesiona estava de festa. De fiesta. Bueno, suposadament, Prioridad. No. Bueno, pero haz la pregunta que está aquí puesta, Andreu, haz la pregunta. Es passen una mica amb ells els defenses, amb Neymar, li foten moltes patades. Bueno, amb tots els jugadors així que són skillers... Jo crec que el casen una mica. Que li diguin a Messi. Però és que també és l'única forma de parar-los. Llavors jo entenc... No, vale, no entenc... O sigui, no justifico la com es diu? La duresa amb la que fan les entrades, però justifico que siguin més propensos a rebre entrades. Però, per exemple, aquesta entrada... No la vaig veure, És totalment fortuita perquè el defensa ni el toca i llavors té la mala sort que cau malament. Pero mira no és una entrada dura. No, pero mira la intención de la entrada. La entrada era una entrada por detrás, me refiero. Pero no le dan, pero va ser expulsat el jugador, el van expulsar. Es que no li toca. No le da, pero ya la entrada, también os digo que... No es dura, tampoco. Que mira que yo defiendo a Neymar y que me encanta, pero le encanta, o sea, le gusta mucho. Le gusta lucirse. No, le gusta mucho el esperar el contacto, el toque y falta. Le gusta mucho. Que està molt sobrevalorat i estic molt cansat. No, jo tampoc. És molt sobrevalorat. Yo creo que el jugador... Es que ha pegat una baixada molt important. Yo creo que es el mejor jugador que tiene... El segundo mejor jugador del mundo que tiene relación con la pelota. ¿Te puedes callar un momento? ¿Qué has dicho, Víctor? Que es el segundo mejor jugador del mundo en relación a la pelota, me refiero. Creo que Messi es el que mejor tiene la pelota. Sí, les lesions l'han perjudicat i se'n va molt de festa, com tots els brasileños. Copa América y el cabrón vuela. Es más que fuera del Barça fa molt de fred. Es más un freestyler. Este tío se va del Barça y tira su carrera por la borda, hombre. Es más un freestyler que no un jugador de fútbol. ¿Qué va? No és un freestyler. Erling Haaland, que va tornar de la seva lesió. Golaç a lo Johan Cruyff, no sé si l'has vist, on? Només he vist la celebració. Saps el gol d'aquell que es llança Cruyff amb el taló? Sí. Pues clavat aquest gol,
7 minuts portava al camp, o sigui, em sembla espectacular aquest home. Hostia, Uri, tú no decías que era un one season wonder de estos que son de una temporada. No, y lo sigo manteniendo. De Salah seguro que también lo decía, o sea que... Pero que sí, las opiniones de Luri a veces que muy bien, como... pero que es un gol que le mete en el centro y el central ¿qué hace? Se queda parado, mira. El tío es desmarca queda perfecte. igual. Que lleva 80 goles en 80 partidos de la Bundesliga. Puja la cama, tío. El Uri, si está de delantero centro titular en el Borussia, te triplica los goles de... Os voy a decir ahora aquí, cuando lo vea yo con Ronald Araujo, ahí hablamos. Bueno, de momento Erling Haaland se va para la Europa League, ¿no? No, ni Europa League. No. Fuera, está fuera de Champions. One season wonder, no sé qué. Escucha, molt bon jugador, Erling Haaland, que estava lesionado. El Haaland estava lesionado. No és tan bueno. Molt bon jugador i molt bones celebracions, però aquest cop va ser molt graciosa l'abuela que li va fer pam. Quan van així a la grada, va fer així. Aquí ficam el vídeo, aquí, Xavi. Molt bo. Va ser molt graciosa aquella celebració, la veritat. No, que sí, que... Ara s'està veient el vídeo. Si esteu mirant això a YouTube... Aquí es veu el vídeo. I estamos para YouTube, ¿no? Pues bueno, venga, tira. Anem a parlar ara de la Premier. Primer partit de Michael Carrick amb el United. Y último, porque ya han anunciado el nuevo. Ja han ficat el nou. El Ragnick este. Ragnick. Era director deportivo, bueno, manager general de estos que se lleva tanto fuera de España, del Hoffenheim, Leipzig y algún equipo más. ¿A la vez? No, que ha sido de estos equipos y ha fichado a jugadores. Pero no tiene experiencia de entrenador. Ahora estaba en el entrenadores de Moscú. Sí, pero en plan, para que te hagas una idea, ha fichado a jugadores cuando no eran nada, ha fichado a Mané, lo trajo a Europa, a Firmino lo trajo a Europa, a Kimmich lo es el del fútbol manager. Impulsó entrenadores pero como Klopp y Pero Tuchel. que lo fiches como director deportivo, vale, pero como entrenador. No, bueno, pero que está también és que és el manager general, que fa de tot, saps? Claro. Fa d'entrenador, director esportiu... No, de entrenador no hizo, pero que trajo entrenadores como ha hecho el Ton a Klopp, a Sí, Tuchel, pero una cosa es a traer gente a Europa y otra cosa es entrenar a un pero que tiene una idea, pero que tiene una idea de juego. Sí, no, eso sí. Pero Está interino, es que está interino. del United. Ragnick és interino. Hola. Ragnick ara fa d'interí el que queda de temporada i després 2 anys més de consultor. Vamos, que lo enchufa. Que de director deportivo, básicamente, va a hacer. Te lo juro que yo tengo que inventarme una vaina de estas y vivir del cuento, ¿no? Sí, trabajar así. Me voy a bueno, hacer escúchame. Ojeador, general officer. Ragnick està a la llista de la Uri, porta. no cal que t'inventis res, perquè tu ja t'inventes molt bé els teus jocs. Como hila todo, Claro. Josep Pedrerol financia aquest podcast de futbol. Te has ganado tu minuto de gloria. Ràpidament una explicació, Oriol, que ens queda poc. Doncs bé, a mi m'agrada estar innovando en la banqueta i farem un altre joc, ¿vale? Molt bé. Sí, igual, si us sembla bé els dos equips de sempre... Els mantenim. La revanxa, bueno, amb el passar banqueta, pues, no Van va quedar guanyant molt clar. va ser una mica- Avui sí, ¿vale? Heu d'adivinar 5 jugadors Ok. i llavors jo el que aniré fent és anirà donant datos d'aquests jugadors. Vale? Segurament començarem sempre per la seva joventut i infantesa, en la seva trajectòria i cada cop més fins al seu retiro, etc. Vale. S'entén? Ok. Jo aniré dient cada cop una frase. No son jugadores inactivos. Ahí de en activo y, Vale. y retirados. Y en pasivo, ¿no? Vale. No me hagáis preguntas, por favor. No em feu Ok, preguntes. ok. Jo vaig dient la frase, espereu-vos, i si Sisplau, no us te sabeu líes, el nom... no te líes, no hoy. diem. Ens No, hoy no. Ens podem hoy muy equivocar, fácil. sí, lo que jo faria és que tampoc abuseu. Rebote. Vale. Rebote. Cada frase... Sí, fem això. Al final... Si falles, ha de dir el següent l'altre. Vale. I qui l'adivine antes, mejor. Ok, doncs vinga, comencem. Aleix música. I anem amb el primer Amb qui comences? esportista. No, a tots a la vegada. És que no l'ha entendit el ton aún. El que digui, És que el ton no l'ha entendit. El que ho digui primer té un punt, vale? Hem d'estar atents. Vinga, va. És esto. Primer jugador. Aquest jugador comença la seva carrera al Futbol Club Sochaux, equip format per la família Peugeot. Què? Peugeot. Peugeot. La família cotxe, Peugeot o sigui, dels França. cotxes té aquest equip de futbol. Aquest jugador debuta a la Ligue 1 la temporada 2002-2003. És traspassat a Toulouse, que es classifica aquell any per la Champions, fa una gran temporada, però ell... Benzema? No, però ell just... Deixa'm acabar la Calla, frase. hòstia. Però ell just té una gran lesió al peu, molt greu, i està molt de temps fora dels terrenys de joc. Encara i així, fa molt bona temporada al Toulouse, són molt bons anys per aquest club que gairebé mai estava a Champions. Jo crec que ja sé Dilo, qui és. si lo sabes, dilo. Braithwaite? No. Sí. I el 2009, tot i així,
firma pel València d'Unai Emery. Toulouse, València, Unai Emery... Ràpidament, aquest jugador arriba al València i li treu la posició a l'11 titular al seu company de posició, Asier del Horno. Dilo ya, si te lo sabes, Víctor. Matié. Un punt pel Víctor. ¿Cómo lo habéis visto? Fácil, difícil. ¿Pero es en equipos o es individuales? No, en equipos. Vale. Però si ho sabeu, ho dieu, no? Venga, anem a pel segon. Segon. No me mires, Los de esto. Sí, ha mirado. Vale. Aquest jugador neix a Palermo l'any 1990. Palermo, Itàlia. No, Palermo. Palermo el jugador. És fill d'immigrants de Ghana. Balotelli. ¡Gol! Toma, qué cabrón. Vinga, 1-1, vinga, Palermo. va. Aquest jugador debuta amb només 16 anys amb el club Rio Ave. Portugal. Molt bé. El Benfica es fixa en ell i el fitxa. Però Quaresma. No. Joao Félix. No. No, es del Benfica. Lo del rebote, ¿qué? No digáis. És que no m'ha dit ni caso. El Benfica el fixa en ell i el fitxa, però el cedeix diverses vegades, perquè encara és un jugador molt jove i el va cedint diverses temporades a altres clubs, ¿vale? En una d'elles va cedit al Real Zaragoza. Aimar. No. Acaba tornant al Benfica i guanya els primers títols de la seva carrera la temporada 2009-2010, ¿vale? Del Benfica passa a fitxar per un gran equip de la Lliga Espanyola, d'acord? No. Debuta oficialment en la Supercopa d'Espanya contra el Barça. En un partit. André Gómez. No. En aquest equip portava el número 5 a l'esquena. Pepe. No? Era Pepe? Ja s'ha Número acabat? 5 a l'esquena. La biografia ja s'ha acabat? No, Ah, vale, però... Tiago? No. Hòstia, la música de tensió. Passem, perquè si no la pista seria molt d'esto. Passem una mica més en el temps i el 2015 d'aquest equip d'Espanya és cedit al Mónaco. El 2015 és cedit al Mónaco. Cedit? Sí, perquè ja no juga, ja no té lloc a l'11 titular. Falcao. No, i és cedit al Mónaco. Pero si nace en Río Ave, ¿no? Ha dicho que No, debuta en el Río Ave. No estáis atentos, On has dit que ha nascut? Jo no he dit... Segueix, no ho ha dit. Nace en Río Ave. Segueix. El 2017 no torna a quallar a l'equip d'Espanya i torna a ser cedit a l'Sporting de Portugal. ¿Cómo se llama? ¿Gelson Martins? No. ¿Gelson? No era Ha participat a 2 Copes del Món. ¿Jackson Martínez? No. Només ha fet 3 gols en Portugal. Atents a esto. Només ha fet 3 gols en Portugal. Ah, és portuguès, llavors. Renato Sánchez. No. Hòstia puta, tu. Només ha fet 3 gols a Portugal. I va acabar la seva trajectòria... Està retirat. Al seu... William Carballo. Al seu club Està d'origen, retirat. al Rio Ave. Es va Està retirar retirat. al Rio Ave. Vale. Portava, ho dic, en l'equip gran d'Espanya portava el número 5 a l'esquena. Ha jugat a 2 Copes del Món a Portugal. O sigui, és un jugador conegut. Sí, dels top 4 d'Espanya, no? L'Aleix se la sap, Aleix, tu te la saps? L'Aleix se la sap. Ah, l'Aleix se la sap, no. Bueno, yo me rindo, jo Ricardo no Carballo, tinc ni idea. ¿no? Lo desvelamos, ningú ho sap. Quan debuta amb aquest equip d'Espanya, el seu primer partit és una Supercopa d'Espanya contra el Barça. Sí, pero... Debuta al Camp Nou. Di l'equipo grande, di l'equipo grande. ¿Sabes? Y para ti igual el equipo me está És poniendo que, tio, si dic l'equip gran ho adivinareu. Vale, pues va, la última Al pista. Madrid. Portugués. Del Benfica passa al Madrid, és portuguès, el número 5. Fabio Coentrao. Ah, Hostia, Coentrao. Hostia, Es que no me acordaba de que Era fácil. ¿Quién se acuerda de Coentrao, tío? Esta persona en mi mente ya no existía. Venga, va, una altra. Aquest jugador neix el 1979 a Montevideo, Uruguai. Vale. Cavani. No. Cebolla. Dejar un poco de esto, porque si no... Es va començar a dedicar al tenis, d'acord? Li agradava molt el tenis, però a la seva família tenia una llarga vinculació al futbol. Tot el seu avi va ser futbolista, el seu pare també, i al final va optar per seguir l'estela familiar i va començar també a jugar a futbol i al final va deixar de banda el tenis. No, me va a poner alguien tan fácil. 1979. Hostia puta, tío. Joder, tío. Claro, es que ya no había más uruguayos. Ya. Correcto. Y ya la última. Bueno, ya está. Venga, va, fem la última. Habéis ganado, pero ya hacemos la última. Aquest jugador neix a Opole, Polònia, l'any 1978. Szczesny. Calma, calma.
La seva carrera professional comença al Hamburgo, l'any 1998. A la temporada 2001-2002, amb el Kaiserslautern, es queden a només 2 gols de ser el Pichichi de la Bundesliga aquell any. Podolski. No. Ah, sí, es alemán. Klose. Ah, no, pero no he dicho que... ¿Sí? Es nacido en Polonia. Es nacido qué en paliza. Uf, qué palizos acaban de meter, 4-1. Nah, hay que Andreu practicar. El pasapalabras se nos da Aquí, mejor, aquí se sabe cuál es el lado que sabe de fútbol de la banqueta. Bueno, Uri, pues moltes gràcies, un joc molt guai un dia més. Les tienes que dar la copa a Mr. Chip. ¡Vamos! Anem deixant el programa per aquí. Aleix, moltes gràcies per haver-nos escoltat un dia més. Gràcies a l'Aleix Pérez, que ho ha controlat tot des de la cabina. Gràcies a l'equip de realització format per la Irene, el Xavi, la Judit, que està per allà amagada. Gràcies també al Departament de Comunicació de la URB, que ens cedeix l'estudi de Campus Catalunya, els treballadors de l'àrea tècnica, uns cracs. Nos podéis seguir en Twitter, Instagram y TikTok en @labanqueta_. I per veure el podcast a YouTube i per escoltar-nos a Spotify i a iVoox. I una cosa molt important. El dia 21 de desembre, les públic a la banqueta, por primera vez en la historia, farem el programa. celebrando la nueva variante de COVID Omicron. ¡Vamos! Primer dia públic sorpreses. a la banqueta. Apunteu-vos a les xarxes socials si voleu venir. Vinga, dia va. 21 de desembre a les 12 a l'estudi del Campus Catalunya. Vinga. Aquí ho deixem. Tornem la setmana que... No, la setmana que ve que no, és festa, la Es següent. festa, no hay programa. Amb Vale, tota vale, ja l'actualitat està, termina del ja, futbol. hòstia, Andreu. Els bons juguen, però els dolents ens quedem a la banqueta. Vinga.